La plaça de Sant Corneli s'ha convertit en l'escenari d'un dels actes de presentació de la llista d'Esquerra Republicana. Oliver ha sigut el primer en intervenir i en el seu discurs ha destacat els eixos bàsics del seu programa. Cohesió del municipi, centrar-se en l'emprenedoria i fer de la vila un lloc sostenible. Per això suposa frontalment el projecte de la Ronda Oest que s'ha presentat en la darrera setmana. Nosaltres ens hi posem en primer lloc per una qüestió mediambiental. Considerem que és una qüestió que afecta molt el territori i no hi estem d'acord per aquest motiu. Tampoc hi estem d'acord per la qüestió del cost que significa una obra d'aquestes característiques. Pensem que és certament indigne gastar-se 5 milions d'euros quan hi ha necessitats socials molt evidents també en el nostre poble. I, evidentment, també per la qüestió de com s'ha pogut portar aquest procés sense cap coneixement per part de la gent del poble, de la gent que formava la Comissió de Mobilitat, per molts motius. I finalment, per la qüestió que s'han barrejat moltes temàtiques, s'ha presentat de forma confusa. L'alcaldable per Esquerra també ha anunciat que en breu farien pública la totalitat de noms de la llista. La secretària general d'Esquerra, Marta Rovira, per la seva banda, ha posat l'èmfasi en la importància de les eleccions municipals en el procés de transició nacional. Rovira ha volgut mostrar la seva convicció que un nou país s'ha de construir des de la base. Crec que el país s'ha de construir des de la base, per tant això vol dir des dels carrers, des dels barris i des dels ajuntaments, i que tenim la possibilitat també d'escollir els millors consistoris per construir aquest país des de la base. Llavors les nostres línies en aquestes municipals són claríssimes. Nosaltres el que volem tenir davant dels ajuntaments són alcaldes realment agosarats que agafin aquests ajuntaments i els posin al servei dels ciutadans. La diputada del Parlament ha qualificat d'excessiva la multa que la delegació del govern a Barcelona ha imposat al secretari dels Trabucaires de Cardedeu. Em sembla que és el que ens demana la gent, que agafem les